El conte és un gènere literari universal que prové de la tradició oral, és a dir, que és un tema que exista des de fa molt de temps, però que era considerat a l'oral. La majoria del temps eren les dones, o millor dit les àvies, que contaven històries als seus nens per explicar-li les coses peligroses de la vida o donar-li una mena d'ensenyament on els explicava la moralina de la vida. És per això que, com que és universal, els contes tots tenen el mateix arquetip en els personatges o en l'esquema del conte. És a dir, que el conte comença amb una situació inicial, un element pertorbador, peripècies, un element de resolució i la situació final. I cada vegada la situació final comporta una moralina, és de costum. Però si té una moralina és perquè té un objectiu pedagògic amb els nens. És per això que eren més aviat les dones que ho contava a les dones però joves, quasi bé a l'entorn de 10-12 anys. Però abans de poder llegir un conte que sigui posat a l'escrit, cal esperar diversos segles. De fet, el conte apareix a Europa quasi bé a l'entorn del segle XVII. I a França, al segle XVII, és Charles Perrault que fa que el conte sigui bastant famós, perquè abans del segle XVII el conte no era considerat com un gènere literari de veritat. És però que li dona el seu pes en la literatura. I ho fa escrivint un recull de contes, aquest, que s'anomena Les contes de ma mère Loi, va ser publicat en 1697 i ho va escriure primer per divertir la noblesa que hi havia a França, sobretot per les dones nobles de l'època. I ho feia també per comprar el seu títol de noblesa al rei Lluís XIV. El gènere de conte del qual parlarem ara és el tipus meravellós que es pot trobar en el conte. El meravellós es caracteritza per elements una mica fantàstics, podríem dir. És a dir, per exemple, la carbassa que es transforma en carrossa, o bé les fades, o els animals que parlen també. I el meravellós va ser posat de moda al segle XVII, com ho he dit abans, per Charles Perrault, en aquest llibre, Les contes de ma mère Loi. Hi trobem els contes més coneguts del món, podria dir, que sigui La Caputxeta Vermella o bé La Ventafocs, en francès es tradueix per Cendrillon. I aquests contes són molt famosos perquè permeten una pedagogia diferent amb els nens, gràcies al meravellós, justament, i permet una didàctica diferent. És a dir, que la moralina dels contes passa amb la història i aquests elements meravellosos. M'explico. És a dir que, per exemple, en La Caputxeta Vermella, el llop, que és l'element pertorbador, permet fer entendre a la noia que no té de passejar-se sola en un lloc que no coneix, i sobretot no confiar en un desconegut. En el cas de La Ventafoc o Cendrillon, la moralina que hi ha, n'hi ha dos de fet. La primera és que és més universal. Si fas una cosa bé, si ets maniagues, si fas les coses bé i tot, la vida et tornarà una cosa bé, com que es casa amb el príncep al final. Però l'altra moralina que Perrault va posar de moda i que va ser una mica avantguardista en el seu segle és l'educació femenina, perquè el tema de l'educació de les dones arriba només al segle XVIII. Però Perrault en parla en Cendrillon perquè afegeix dues moralines al final
que explica que són els bons pensaments de la dona que li permet accedir a un nivell social més alt. Llavors podem dir que el meravellós permet una didàctica més infantil i explicar coses immoralines pels nens. Ara avançarem una mica en els segles, deixem el segle XVII i passem al segle XIX. Entre temps hi ha hagut un altre gèneres de conte que són exòtics o bé eròtics, però parlarem més aviat del segle XIX amb el conte fantàstic. M'he centrat en el conte fantàstic perquè es pot classificar en dues parts. És un gènere una mica complicat a classificar. La primera part del fantàstic va aparèixer al principi del segle XIX i es pot anomenar el fantàstic romàntic. És a dir, que la seva tradició prové del romanticisme i s'interessava més aviat a les coses com fantasma, els esperits, el cel, la vida després de la mort. I, de fet, a l'època la medicina no és prou avançada per explicar uns fenòmens que feia por a la gent. Llavors, els escriptors van escriure contes per justificar el fet que hi hagi fantasmes, que hi hagi coses que no es podien, de fet, explicar per la medicina o per la ciència. I va haver, doncs, tota aquesta sèrie de contes. Al final d'aquests contes, sovint hi havia la mort. Doncs inquietava i feia por, de fet, a la gent. Però era una manera d'explicar-los també per què existien aquests fenòmens. Al final del segle XIX apareix el fantàstic que es diu fi de segle. I aquest fantàstic és condicionat per l'evolució de la medicina, de la ciència, amb les descobertes de Freud en la psicologia. M'explico. És a dir, que els autors s'interessen més aviat per les coses que es passen en nosaltres mateixos, és a dir, en la ment. Per exemple, en Aquí, le Horla, de Maupassant, ell explica les visions que té en si mateix. Veu coses, es sent perseguit per algú, té una mena d'obsessió que el fa tornar bojo, de fet. Però el que ell està escrivint és el que està vivint de veritat. I al final de la seva vida, Maupassant mor. I, de fet, és amb el temps i amb l'evolució de la medicina que van explicar que Maupassant tenia la malaltia de la sífilis i és això que el va tornar bojo, de fet. I, de fet, tot el final del segle que explica els contes fantàstics eren interessats pel tema del doble i com passem d'un estat normal a un estat de bogeria. Aleshores, em toca parlar-vos del conte al segle XX. El conte al segle XX hi ha molts famosos, per exemple, El Petit Príncep d'Antoine de Saint-Exupéry. I el conte al segle XX s'inscriu més en l'estil de l'autor. És a dir, que Le Horla o Les Contes de ma mère Loire, de Perrault i Maupassant, s'inscriuen en una època, mentre que Aquí s'inscriu d'una part en una època, però és molt influenciat pels contes antics, direm, i per l'estil propi de l'autor. Vaig parlar dels temes que em semblen més importants i que tenen més pes en la literatura, és a dir, el meravellós, el fantàstic, i avui dia, del segle XX fins ara, podem dir que és el meravellós i el fantàstic que van ser els dos temes més importants, perquè quan mirem el que va democratitzar el conte és el meravellós amb Walt Disney, per exemple, les pel·lícules, el cinema, l'òpera, el teatre, tot això
que va recuperar el meravellós. Hi ha una didàctica molt infàntil en els contes que trobem i avui dia mateix els contes estan més aviat dirigits pels infants, mentre que el conte fantàstic, però que ell també té el seu pes literari, és més aviat dirigit ara a novel·les i als adults. Doncs ens deixarem amb una citació del Petit Príncep que Antoine de Saint-Exupéry va escriure, que diu: Je veux bien dédier ce livre à l'enfant qu'a été autrefois cette grande personne. Toutes les grandes personnes ont d'abord été des enfants, mais peu d'entre elles s'en souviennent. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, el conte és acabat.